Una setmaneta més i sempre gràcies al patrocini de Clínica Bofill Figueres encetem aquesta nova secció. Avui tenim amb nosaltres a la Raquel Ortega, infermera precisament de la Clínica Bofill Figueres. Bon dia, Raquel. Bon dia. Què tal, com estàs? Bé, molt bé, gràcies. Mira, m'agradarà molt que ens puguis descriure, des del teu punt de vista com a infermera, què és tot el que hi ha al darrere que molts dels pacients, quan hi anem, no sabem. Això passa una miqueta com ara parlàvem fora micro de la ràdio, no? Que tu, clar, veus la ràdio, te l'imagines d'una manera, però ara que esteu venint vosaltres cada setmana, veus i descobreixes altres coses que dius, ostres, no m'ho hagués imaginat, no? I em sembla que sempre és molt atractiu veure el que hi ha al darrere, en aquest cas, de Clínica Bofill Figueres, que els pacients no tenim oportunitat de saber o de conèixer. Sí, bueno, a Clínica, quan estem treballant a Clínica, realment el que passa al darrere, com tu comentaves, és diferent, no? La infermera, tant la infermera, administratius i els metges tenim una relació molt, molt pròxima i personal que fa que tot funcioni bé. Aquesta ha de ser una de les claus, crec jo, no? Pel bon funcionament, perquè al cap i a la fi, aquí, si tot rutlla bé, rebem tots. Sí, això i s'encomana, no? Sí, nosaltres intentem que aquesta relació flueixi bé, que hi hagi una bona cohesió a nivell laboral, professional i a nivell personal, perquè així és una manera de que tot va més ràpid, més còmode, i la nostra activitat professional és molt més eficient, evidentment, perquè anem tots amb un mateix objectiu i una mateixa orientació. Llavors, clar, nosaltres, de cares en fora, som el que som infermeres, l'administratiu fa la tasca d'estar a la recepció, rep el pacient, rep el client, després nosaltres agafem aquest client i fem com una mica de vehicle, de mitjà, de nexe entre quan arribes a la clínica, per exemple, amb una patologia, un problema o uns dubtes, i llavors l'entrem dins del sistema una mica sanitari, que és amb el metge, fem aquesta recepció de valoració inicial, i després el metge doncs, fa el que és la visita. Sempre, generalment, estem sempre els dos, tant metge com infermera junts, fent aquesta valoració, perquè és molt important l'observació del client i cadascú mira uns aspectes diferents. De fet, sempre s'ha treballat junt, no? Metge amb infermera? Bueno, no sempre. No sempre. No sempre s'ha treballat junt. Nosaltres sí que ho potenciem molt, això. Fins i tot fem formacions a nivell del personal que estiguin tots dos, tant el col·lectiu infermer com el col·lectiu metge. Per exemple, si es fa una formació d'infart agut de miocardi, doncs estem tots. I el que es fa és un pla de treball conjunt on cadascú sap què ha de fer, però com ho ha de fer per no trepitjar-se i no fer que vagi pitjor aquell procediment en aquell moment. No? Que tothom estigui ben organitzat. Perquè sí que és veritat que tant l'infermera necessita del metge com el metge necessita de l'infermera. I quants més coneixements, molt millor, no? Tant per una banda com per l'altra, és evident, això. Sí, és evident que els coneixements són molt importants, però sí que és veritat que nosaltres com a clínica, tant a Girona, a Platja d'Aro, a Figueres, basem l'atenció a la part més humana. O sigui, volem primer que sigui una infermera, en aquest cas, o un metge molt humà. Molt proper. Molt proper, molt empàtic i a part, evidentment, que sigui molt professional i amb coneixements. Això segur, però això ho treballem mensualment. No hi ha problema. Quan veiem que hi ha casos de pneumonies, doncs tornem a revisar tot, quins casos, fem un estudi, com ha anat, què hem fet, què hem de fer, què hem de canviar. Sempre estem en contínua revisió per millorar aquesta qualitat assistencial, que al final és el que ens interessa, donar una assistència de qualitat. Treballeu d'alguna manera diferent respecte a altres centres? Perquè a mi m'ha donat molt la sensació que heu anat prioritzant vosaltres una manera de treballar amb una línia única gràcies a tots aquests centres que teniu vosaltres. Bueno, jo la meva experiència és amb la pública, també. He treballat també molt bé, no tinc res a dir, vull dir que... Però a nivell de privat, jo vaig estar treballant prèviament a Platja d'Aro i la manera de funcionar també era aquesta. La manera de funcionar és la infermera, en aquest cas que rep aquest client, fa de suport continu fins que el client marxa. O sigui, nosaltres sí que intentem fer que el client se senti acollit, se senti recolzat en tot moment d'aquest procés. I especial, no? Són especials, evidentment, això sempre. Un tracte personalitzat, jo crec que és importantíssim, eh? Sí, a tots ens agrada. individualitzat i personalitzat, sempre. Sobretot quan estem parlant de salut. Sí, perquè al final nosaltres som conscients que el client que arriba no té per què estar en un estat de malaltia, que no, una falta de salut, però sí en un estat d'angoixa relativa per un problema. Que no sap què passa. Que no sap què passa. I en què pot derivar.
Exactament, Això i és les el que potser... conseqüències, Clar. perquè a vegades tenim un tipus de dolor al pit i, clar, tots ho pensem, i si tinc un infart? I Clar. si... I això crea una angoixa que al final és molt pitjor. Llavors sí que en aquest cas els professionals de clínica intentem doncs, acompanyar si necessita res, si... Clar, a vegades són coses simples, a vegades el pacient només necessita parlar amb tu una miqueta per relaxar, saber què pot portar això, quines conseqüències o què és el que hem de fer i explicar el procediment que seguirem fa que baixem una mica aquesta ansietat. Home, i tant. Només saber què és el que farem d'aquí uns minuts. Doncs ara farem això, no es preocupi, li prendrem l'atenció, li mirarem, li farem un electro, el veurà el metge... Això ja fa que el pacient se senti més acollit, més relaxat i, evidentment, sempre en col·laboració de família. Clar. Perquè sí que la visió d'infermera, igual que tots els centres, m'imagino, ha canviat molt. La figura molt, Sí. completament. I llavors ara és molt més una atenció integral. I ens fixem tant en el pacient com la família, com el que és dins de la comunitat. Tot aquest rol que ell té a dins de la comunitat. Perquè a vegades sí que això influeix molt en les conseqüències que pot tenir el problema que té o en com hem de tractar aquest problema. I vosaltres teniu objectius de manera, no sé si mensual o anual, la manera de treballar, Raquel? Nosaltres tenim uns objectius base. Aquests objectius base, que si vols te'ls comento així una miqueta, seria, doncs, a nivell més et parlo d'infermeria, però és adaptable a tot, tant administratius com a nivell de metge d'urgències, que et parlo més del que és urgències. Seria una millora de la qualitat assistencial, que això és bàsic en tot. També fomentar aquesta coordinació entre els diferents professionals per garantir un tractament, una continuïtat en aquest tractament i una bona cohesió que faci que hi hagi una satisfacció personal del client, del pacient. Després també seria millorar l'atenció perquè, fixant-nos bé, tant infermeria com medicina, perquè aquesta patologia o aquest problema de salut no comporti conseqüències pitjors, o sigui, evitar aquestes conseqüències. Arriba més enllà. Sí, sempre. I optimitzar, evidentment, els recursos. Tenint tot el que és obtenir un bons resultats, cost, efectivitat, perquè, clar, puguem tirar endavant. Evidentment, això no ho podem oblidar mai i sempre està present. Llavors, aquests serien els objectius d'infermeria i més de generals de tot el professional que treballa al nostre servei d'urgències. A part nosaltres, a nivell més professional de coneixements, com parlàvem abans, sí que fem formacions mensuals, tant al conjunt d'administratius, al conjunt d'infermeria, com al conjunt metge d'urgències. En fem individualitzades i globals, per temes de funcionament, sobretot. Què ens està passant, com funcionem bé, hi ha algun problema, quin problema hi ha, com ho solucionem. Això sí que clínica té molt a veure i potencia molt aquesta relació que fa que la gent estigui més contenta, estem tots més contents perquè busquem les solucions als nostres problemes. Tot i compartir amb clínica grossa, per dir d'alguna manera, som una unitat que funciona i s'autogestiona. Funciona igual el sistema de clínica Bofill Figueres de dilluns a divendres, que hi ha fora d'hores més d'urgències fins a les 9 del vespre i els caps de setmana? Sí, la funció és la mateixa. Nosaltres a nivell d'urgències fem el mateix, ja sigui dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, l'horari és el mateix. El personal, la quantitat de personal, el número de personal és exactament la mateixa. Ah, sí? Sí. L'únic que varia i es diferencia són els especialistes. Nosaltres ara, en aquests moments, al cap de setmana no tenim especialistes. Algun especialista pot venir un dissabte a fer consulta perquè li ha anat bé, però ara en aquests moments encara no tenim especialistes als caps de setmana. Sí, nosaltres tenim durant el cap de setmana o durant la setmana hi ha sempre d'urgències de 9 a 9, hi ha un metge, una infermera i l'administratiu que gestiona també. I el cap de setmana igual? Igual, exactament igual. Molt bé. Exactament igual. Hi ha alguna anècdota amb aquest temps que porteu a Figueres com a infermera, Raquel? Que es pugui explicar? Perquè suposo que en allà us hi trobeu absolutament de tot, eh? I això és el que fa més gràcia. Si es pot explicar, si t'atreveixes. Si no, no t'ho posaré... Anècdotes moltes. Sí que és veritat que en tens moltes. Més, fins i tot nostres, vull dir, de situacions nostres, a vegades, no? Home, tots som humans, eh? Sí, evidentment. No pels clients, sinó no sabria explicar-te alguna cosa que no... Bueno, doncs mira, te la penses per la pròxima vegada. Per la propera vegada. Veig sí, però que... sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. Segur que sí, no? Com a totes les feines tenim situacions divertides i, bueno, sí.
Ja me'n pensaré alguna que puguem explicar i ja... No sé si vols afegir alguna cosa més en quant al teu tema, que és més la part d'infermeria a la clínica Bofill Figueres. Mira, jo dir-te que el que jo sí m'he trobat amb aquesta empresa, al final, és que es potencia molt la feina de la infermera, tant la infermera com la resta de professionals. El que ens han Tots donat sou aquí, un, no? Sí, Tots sou un equip. Sí, és un equip. I no hi ha Realment es diferències? potencia. No, molt, perquè ens donen llibertat per poder crear projectes, evidentment sempre amb una mateixa direcció, millorar la nostra qualitat assistencial, que el client surti content, que l'assistència sigui professional i adequada, però sí que ens donen aquesta llibertat per poder escollir com ho treballem i per fer promocions de projectes nous. Mira, hem pensat, no sabria dir-te, bueno, sí que en tenim molts ara, no? Per exemple, ara estem amb el tema de la comunitat, no? Estem muntant unes conferències de certes patologies interessants per la comunitat, doncs perquè tothom hi pugui accedir de manera gratuïta. Hi ha alguna manera de posar-se en contacte amb vosaltres o a través de la vostra pàgina que si a algú li interessa venir a aquestes xerrades? Sí, aquestes xerrades començaran aquest proper any, en principi cap al febrer. I es faran mensualment 2 xerrades al mes. I ho posarem, sí que no hi haurà problema que la gent es dirigeixi a nosaltres. I parlarem de coses, hipertensió, el tema tot vascular de varius, pediatria, i els diferents especialistes hi col·laboraran i faran aquestes xerrades i conferències. Doncs ja les compartirem, perquè així els nostres oients i seguidors de Quin Matí també puguin venir i no perdre-se-les. Són interessants i a més els professionals que les donen són professionals reconeguts, vull dir que jo crec que estarà molt bé i també és una manera d'apropar la gent a la medicina, de dir, bueno, doncs hi ha aquests problemes, hi ha solució a tots els problemes, que cadascú pugui gestionar una mica la seva salut, no? I davant de qualsevol dubte o pregunta, que vinguin directament a la plaça Triangular de Figueres, a la clínica Bofill. I allà tenen l'especialista que ha fet la conferència, que els pot atendre sense cap tipus de problema. Sí. Doncs això jo crec que és un punt molt important i molt a la vostra favor, no? Aquesta proximitat de l'especialista amb el pacient en qualsevol moment, i si no vosaltres ja feu la gestió pertinent perquè hi hagi aquest contacte, aquesta informació o aquest assessorament que pugui necessitar qualsevol persona. Sí, i tant. Al final l'important és el client. Sempre. Raquel Ortega, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta setmana infermera de la clínica Bofill Figueres. I tens deures, te'n recordaràs? Sí, m'ho pensat, què puc i què no puc explicar. Gràcies, Raquel Ortega. Fins la propera, bon dia. Gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia.